Benvingudes, benvinguts i, per suposat, benvingudis a Rock del Queer. Què? No és així? Rock del Queer! Que bé, m'he tornat a equivocar. Rock del Queer Podcast. Hola, Laura. Hola, David. Tot bé? Sí, molt bé. No estàs nerviosa, no? Poquet. Bueno, jo crec que d'aquí 2 minuts ja es passarà. Vale, doncs ja està. Vale, doncs em sembla que farem l'estructura de sempre, que una primera part tindrem una secció de notícies i després tirarem al tema principal, que avui, doncs, seràs la prota. Merci. Que ja ens has preparat. Vale, doncs comencem amb la secció de notícies, que a excepció dels capítols anteriors, avui totes les notícies són bones. Bueno, ja està bé també. Que és un punt positiu. Vale, la primera de totes és que fa uns dies hi va haver eleccions generals a Hongria i el que havia sigut el president durant 16 anys, el Viktor Orbán, d'extrema dreta, doncs ha perdut aquestes eleccions. I és una bona notícia. Sí? Això què implicaria a nivell d'Europa? Doncs, bueno, com ja sabeu, les notícies les fem doncs, també d'Andorra i d'Andorra cap al món. Bàsicament, aquesta fita que ha passat a Hongria és una bona notícia perquè Viktor Orbán, des del seu banc de Money, finançava partits d'extrema dreta a altres països d'Europa. Per exemple, a França, el partit de la Marine Le Pen li ha injectat diners i a Espanya, els veïns nostres del sud, a Vox, també li estaven injectant diners. Ara això c'est fini. Llavors és una bona notícia justament perquè l'extrema dreta doncs, ja no... Bueno, doncs mira. Vulguis o no, té una cosa menys, una pota menys sobre la qual recolzar-se. Volia puntualitzar que, per exemple, a Vox, al partit d'extrema dreta a Espanya, aquesta financiació il·legal bàsicament li està costant una multa del Tribunal de Comptes de més de 800.000 euros. No sé si li va... No sé si li va sortir a compte, Bueno, en part hi ha això, hi ha aquesta financiació il·legal, però també tenen altres coses. De fet, ara, aquestes primeres 2 multes que van des de 2018 fins a 2020 són de 800.000 i escaig, però ara es veu que el Tribunal de Cuentas els hi han ficat una tercera de 50.000 euros. Entre les coses que no fan bé és saltar-se la llei de finançació dels partits d'Espanya, que és del 2007, que no es pot rebre capital d'entitats estrangeres. Per què? Perquè bàsicament així fem que tots els partits juguin des de les mateixes condicions i no hi hagi un condicionament cultural extern. Llavors, és molt bona notícia que el senyor Orbán se n'hagi anat a fregir espàrrecs. Bueno, que també el partit que ha guanyat tampoc és un partit progressista, és un partit sobretot liberal, continua sent dreta, però almenys mira per aquesta part. Jo, mentre no tallin drets... Sobretot. És el que... Sí, a més és bona notícia, sobretot per nosaltres, pel col·lectiu LGTB, perquè ja sabem que el partit d'Orbán ha tingut una política molt punitivista contra el col·lectiu LGTB. Recordeu que el 2025 es va prohibir la manifestació de l'orgull LGTB i li va sortir... Que és el que vas explicar al primer capítol. Justa. Això ho deixem ja de costat i ara anem a la segona notícia, que també és bona notícia, que és un avenç científic. I és que a Espanya, continuem al país veí, serà el primer país europeu que finançarà la PrEP injectable. Això és la prevenció del VIH, no? Sí, és un fàrmac, un medicament preventiu contra el VIH. S'ha de dir que la PrEP originalment eren unes pastilles que s'administraven diàriament i llavors aquesta injecció, que té exactament el mateix efecte, serà cada 2 mesos i és una injecció intramuscular, amb la qual cosa potser és més còmode en aquest sentit. La PrEP justament protegeix contra la infecció del VIH, però no contra les altres malalties, amb la qual cosa continuem animant a tota la gent que té relacions sexuals
protegeixin. Exacte. Amb preservatius, van des de làtex, justament, que tampoc són gaire conegudes, però són molt importants. Això també aquí a Andorra també existeix? A Andorra tenim la PrEP, des de, si no m'equivoco, des de 2019 o 2018-2019, no recordo exactament. Sí que pots entrar al programa de la PrEP, de la profilaxi preexposició, és que em costa una mica, i és bàsicament que has d'anar a l'àrea de malalties infeccioses de l'hospital. Allà doncs, bueno, et fan una sèrie d'analítiques, una sèrie de controls i llavors pots accedir a aquest programa. Tinc algunes de les condicions per entrar-hi. Ara us les dic, que les tinc apuntades aquí. Llavors, per ser candidat o candidata a la PrEP, has d'haver tingut més de 10 parelles sexuals en un any. Déu-n'hi-do. Bueno, jo no puc dir, jo no estic flamboyant ara mateix, jo en compto 3-4 màxim en els últims 5 anys, o sigui que per mi no val. No entres. No, per aquest costat no entraria. Després també persones que poden estar en risc, que això no surt al protocol, però ja s'entén, persones que estan en contacte justament amb el treball sexual, que això ho poso entre moltes cometes, és la prostitució. També hi ha les persones que han patit infeccions bacterianes de transmissió sexual, és a dir, per exemple, la sífilis, per aquí sí que pots entrar també, o persones que habitualment han hagut d'obtenir la PEP, és a dir, la profilaxi postexposició. Quan una persona té una relació sexual, una pràctica de risc, que es diu, i té la sospita de que potser ha adquirit el VIH, ha d'anar justament a l'àrea de malalties infeccioses de l'hospital i allà se li dona aquest fàrmac que és després de l'exposició. Llavors una persona, si és assídua o recurrent en aquesta situació, també se li pot prescriure la PrEP. Sí, home, té sentit, al final. És preventiu, al final. Sí. Val, cosetes així específiques. Per exemple, a Espanya la PrEP sí que és gratuïta, la sanitat ja sabeu que es publica allà, però bueno, ja ho pagues amb els impostos, que molta gent, no, els impostos no els vull pagar, serveixen per aquestes coses i per moltes altres més. Aquí a Andorra, justament aquesta medicació no és gratuïta 100%. La CAS sí que et cobreix el 75% i tu has d'avançar el 25% altre. Bueno, com la resta de medicaments. Com la resta de medicaments. I si tens una assegurança complementària, doncs també t'ho cobriria, no? Això ho hem de matisar. Vale. Està bé que m'ho demanis. S'ha de matisar perquè el 25% del medicament de la PrEP són entre uns 65 i 70 euros. És a dir, que potser no és accessible a totes les butxaques. I el tema de les assegurances complementàries n'hi ha que no t'ho cobreixen. Vale. Llavors, depèn de les condicions de cadascuna. Clar, depèn de les condicions. I això és una mica discriminatori, una mica bastant discriminatori. Llavors, per un costat bé, però per l'altre hi ha feina a fer. Sí. Bueno, anem fent passets. A poc a poc. Bueno, parlant d'això justament de malalties infeccioses, d'ITS, també s'ha de dir que, sobretot, testegeu-vos. Si teniu una vida sexual activa, feu-ho Sense protecció? O inclús amb protecció? Inclús amb protecció, Vale. perquè de vegades hi ha patògens que es transmeten només per mucoses, és a dir, directament per la boca o qualsevol altre contacte amb mucosa directe. O sigui, sobretot, testegeu-vos sempre. A més, a Andorra, als CAPs, als centres d'atenció primària, es pot fer les proves de detecció ràpida. Vale. I, si no m'equivoco, són gratuïtes. Ah, vale. Doncs mira, és una bona facilitat també. El que no és gratuït és si alguna d'aquestes proves dona positiu, el tractament ja te l'has de pagar de la teva butxaca. No t'ho cobreix la casa, això. He de matisar aquí perquè no sé si és que no cobreix la casa el tractament o que només és el 75%. Llavors, jo crec que depèn de cada situació. I també m'agradaria remarcar que no només les persones LGTB o que tenen relacions homosexuals s'han de protegir, perquè realment les darreres dades mostren que les persones heterosexuals tenen més probabilitats de contagiar-se
d'aquestes infeccions de transmissió sexual aquests darrers anys. Penso que perquè les persones LGTB ja tenim molta consciència per tot el que ha passat, tota la història, i perquè, bueno, també hi ha una gran proporció d'aquestes relacions heterosexuals en les quals hi ha infidelitats. Llavors, són molts els casos en els quals dones hetero s'han donat compte que tenen una ITS i que diuen, però és que jo només ho faig amb la parella. Sí, pues... Bueno, la teva parella potser no només ho fa amb tu, i això és algo dolent de dir, però és algo que ocorreix i és el que ens diuen les dades. La veu en off de la Isabela. Està genial tenir també dades allà darrere. Sí, menys mal, menys mal. Almenys es veu que no estem sols. Exacte. Sí, això justament de parelles heterosexuals que, bueno, no, si jo només tinc relacions, és el date cuenta, amiga. Sí, amiga, date cuenta, bàsicament. A més, també és veritat que aquests últims anys, per exemple, ho vaig estar consultant l'altre dia amb el tema PrEP a Espanya, des del moment on s'ha començat a administrar, sí que és veritat, això s'ha de tenir en compte. No només et prens la medicació, això també passa aquí, sinó que cada 3-4 mesos et fan un control també amb analítiques, que no, ara hi he caigut. No és només del VIH que et fan el control, sinó que et fan control de les altres ITS, que és bastant important, perquè vulguis o no, doncs tot és preventiu. Sí, just el que volia dir. Des que s'ha començat a administrar la PrEP, és veritat que hi ha hagut un auge en números de deteccions de malalties infeccioses, o sigui, de ITS. Per què? No perquè hi hagi més relacions, sinó perquè es detecta més. Clar, perquè hi ha més control. No és que la gent al prendre això llavors ho faci amb menys protecció. Correcte. És que... Com hi ha més control, surt més, és més visible. Clar, al tenir aquest control cada 3-4 mesos, es detecta molt més fàcilment. Llavors, vulguis o no, doncs tot és preventiu i agafar una ITS a temps és molt millor que no fer res. Pues sí, la veritat. Bàsicament. Així que, bueno, de moment... Bones mesures, bones mesures. Són tot bones mesures i bones notícies, afortunadament. Menys mal. Molt bé. Doncs hem fet el repàs de les notícies i avui tenim un tema bastant xulo que hem parlat amb tu, Laura, que ens vas preparar l'altre dia. Si et sembla bé, comencem parlant una mica d'on surt la idea del capítol d'avui, que és que el dia 26 d'abril és el dia de la visibilitat lèsbica i avui el capítol volem dedicar a la sigla L de LGBTI, el tema. Llavors, visibilitat de les nostres companyes. Merci, David, moltes gràcies. Bueno, al final és algo important, com és el que comentes, no? Visibilitat lèsbica, és important parlar-ne perquè és algo que històricament no s'ha visualitzat gaire a nivell de cara a fora, no? Bueno, no sé per on començar, la veritat. Si vols, podem parlar una mica al principi de la nostra experiència personal, bueno, en aquest cas de la teva. Vale. Bueno, sí, efectivament t'identifiques com a una persona homosexual, una lesbiana. Sí. Jo estic a l'altre costat. Hola. Exacte. I no sé, per exemple, la típica pregunta, com te'n vas adonar? Com va ser el teu despertar o descobriment? Vale, doncs mira, això ho recordo bastant bé, perquè va haver-hi un dia clau amb tot això, i és que jo estava a casa dels meus avis llegint una revista, ells tenien revistes de lectura i tot això, jo tindria entre 11 i 13 anys, no sé, posem mitja de 12, no? I estava llegint el llibre, la revista, i hi havia un article d'una noia que feia «Sí, soc lesbiana». I jo vaig llegir això i no sabia ni tan sols què significava. És a dir, vaig llegir la paraula lesbiana i vaig pensar «I això què és?». Diria inclús que li vaig preguntar al meu avi, pobre, que li he preguntat moltes coses al meu avi. I, bueno, penso que em devia respondre una noia que ella era en altres noies, no? Però llavors vaig llegir l'article
I em va fer un clic. Vaig pensar, dic, ostres, em sento com identificada, no? Que jo era molt joveneta, en la revista hi havia hagut una miqueta de relació entre dues noies i jo no havia tingut cap relació amb cap noia, no? Però era com que em va fer pensar, sí. Però llavors, el que vaig pensar en aquell moment va ser no pot ser. A mi aquestes coses no em passen, saps? A mi no em passen coses rares i m'ho vaig treure del cap. Però es va quedar allà. Llavors, amb el temps, anar pensant, sí que és cert que, per exemple, mirant pel·lícules o sèries, m'agradaven més les actrius, em cridaven més l'atenció les actrius. A l'escola o en la vida, era com que si veia una noia, una professora, algú que em cridava més l'atenció, no? I deia a la meva mare, oh, mama, és que és tan guapa i és tan no sé què, però jo no sabia que m'agradava. Et pensaves que l'admiraves. Sí, era més com una admiració de, és que és tan guapa, és que és tan simpàtica, és que, saps? I tenia aquesta admiració. I llavors va haver un dia, ja cap als 13-14 anys, que li vaig dir a la meva mare, li vaig dir, mama, li vaig dir així, mama, pot ser que sigui possible, tot i que no estic segura del tot, que bona! Que podria ser que m'agradessin una mica les noies. Una mica! Sí. A lo que la meva mare, la veritat que va respondre superbé, li agraeixo molt, perquè ella em va dir, mira, ets molt jove, amb el temps ho sabràs. Em va dir, si no estàs segura, tu tranquil·la, que bé. Amb el temps ho sabràs. Que guai. Gràcies, mama, per la bona reacció que vas tenir. Que guai, que guai. I això m'ajuda molt, no? Perquè el fet que la meva mare em digués això em va tranquil·litzar molt, perquè era com, bueno, ja ho sabré, no? Jo vaig fent i no passa res. I clar, aquí hi ha un tema, i és que jo, quan era petita, no se m'hagués ocorregut que me'n pogués agradar una noia, perquè al final, com a noia que soc, la gent el primer que et pregunta és tens nòvio? Saps? No et diuen tens parella o t'agrada algú, o... No, és tens nòvio, i clar... Sí, és la presumpció d'heterosexualitat, que em sembla que tots i totes els homosexuals del col·lectiu ens ha passat el mateix, però amb el nostre sexe oposat. Sí. A mi també, és a dir, que no estàs sola. A mi em posaven amb totes les noies del col·le. I no, jo només volia ser amic seu. Clar, sí. Llavors, amb això, el fet de fer aquest descobriment, per mi va ser xocant. Va ser xocant i vaig passar per una transició bisexual. Era com que pel fet de dir que era bisexual era com menys greu. Era com... No vaig directament a que m'agraden les noies, és bueno, m'agraden els nois i les noies, era com una transició. Clar, és una mica com per donar la falsa esperança de que potser algun dia estic amb un noi, em caso i tinc fills i tal, però bueno... Sí, potser és això, perquè a més, en aquella època a Andorra, jo pensava que estava sola. Ja, sí. És que ho vam parlar l'altre dia, a més, que... Jo pensava que era la única, o hi havia molt poques noies com jo, ja no només a Andorra, sinó al món, i que no trobaria mai ningú, i que hauria d'acabar trobant algun noi que em pogués agradar per poder tenir una relació. Sí, el sentiment aquest d'estar aïllada. Sí. Bueno, a mi em passava una mica, em pensava que era l'únic gay d'Escaldes. Sí. I després és com, no, potser hi ha més gent. El que passa és que, clar, això també és una falta de referents. Sí, exacte. En aquest sentit. Clar, és el que et dic, avui en dia les coses han canviat i sí que hi ha molts més referents, sobretot a sèries, televisió, que això va superbé, perquè és un tema més normalitzat i més parlat. Però en aquell moment que no hi havia referents, la idea era aquesta, com era algo molt estrany, era algo molt difícil, i bueno, era un tema que em preocupava. Aquí llavors lo interessant va ser marxar d'Andorra, que va ser ja als 18 anys, que vaig anar a estudiar fora, i allà se'm va obrir tot el món. És a dir, vaig anar a Lleida i allà hi havia el bar Bollo, que li deien. El bar Bollo. Era un bar que hi podia anar tothom, evidentment, però que principalment era per noies lesbianes. I allà ja vaig veure que no era tan estrany. I de fet, després, tornant a Andorra,
he vist que hi ha moltes més noies que en aquella època eren de la meva quinta o que coneixia, que, bueno, pues que en aquell moment no ho haguessis pensat, i ara pues, ho sé que també tenen relacions amb noies, no? Llavors, bueno, era una idea que m'havia fet, però que evidentment era falsa. Està molt guai perquè m'estic sentint reflexat també amb tu, perquè tinc una experiència molt semblant a la teva. Clar, bueno, la mateixa quinta, Andorra... Més o menys, sí. És que, clar, jo al moment també de sortir d'Andorra, sí que és veritat que havia tingut un mini lío amb un noi que també més o menys tenia la mateixa edat que jo, però potser tenia un any menys, però va ser una cosa molt efímera, saps? Res de molt gruixut. Però va ser el moment de sortir d'Andorra, que jo me'n vaig anar a Barna i allà també, la veritat, va ser com... Barcelona, a més. La sauna... Allò en parlarem en algun moment quan es parli d'educació sexual. He d'introduir aquí, fer la... no? Introduir la putita una miqueta com a associació que està en contacte amb moltes persones, no? Gais, bisexuals, trans, lesbianes, que és una realitat molt comuna en Andorra i penso que en tots els llocs petits, no? Que quan vas a una gran ciutat és quan te n'adones que no estàs sol, no estàs sola. Exacte. I que el món està ple de possibilitats. Per això, bueno, sempre defensem el fet de no has de sortir de casa teva per ser qui ets, però el fet de viatjar, de poder descobrir altres realitats és superimportant. Exacte, sí. I és guaridor, també. En el meu cas, jo aquí a Andorra havia sortit de l'armari primer amb la meva mare, evidentment, llavors amb la família, amics més propers, que llavors jo deia que era bisexual a les altres, aquell moment de transició, i ja al sortir a Andorra i veure aquesta realitat, tornant a Andorra, doncs ja vaig sortir de l'armari com a dona lesbiana i jo vaig tenir molta sort amb la meva família, inclús els meus avis, que potser són els que els hi pot costar més d'entendre, no? Que el meu avi, jo vaig tenir la meva primera parella, estant fora, i era de Puerto Llano. Llavors jo anava molt a Puerto Llano i la meva àvia deia «Què hi fas tant a Puerto Llano? Què hi vas tant a Puerto Llano?» Jo «No, vaig a veure una amiga». I al final la meva àvia li deia a la meva mare, diu «Però que va tan no vols dir que té un nòvio allà?» I llavors la meva mare em va treure ella, va dir «Bueno, ja que ho comentes, mare, en veritat té una nòvia». I, o sigui, ho van saber a través de la meva mare. Llavors, quan jo vaig tornar a Andorra, el meu avi el primer que em va dir quan em va veure va ser «T'estimo molt». Ai, que... Sí. Sí. He tingut molta sort. Sé històries, ja en parlem després, que no han tingut la mateixa sort, però en el meu cas, doncs... Ai, està genial. Sí, sí, jo també estic en plan emocionat, És que és important sentir-te recolzat pels teus. Sí, sobretot que clar, al final la família és el primer contacte, jo també estic una mica plorós ara, És que és el primer contacte i al final és una part superimportant de la família. Jo és veritat que la meva sortida de l'armari va ser bastant més tard. Vale. De fet, jo la vaig fer en plan un tanque. Jo directament no... Sí que és veritat que ma mare en algun moment m'ho va demanar directament, però com que vaig fer esquivar, no? Saps? Vaig fer esquivado con éxito. I em vaig sortir del pas dient-li no, a mi m'agraden les persones. Bueno, és també la transició que és les persones, soc bisexual, bueno, no descarto res. Sí. Però bueno, una mare no és tonta, és a dir, que ja ho saben. Sí, la meva mare... I jo el que vaig fer va ser ja amb 22 anys, quan ja estava amb el que actualment és el meu ex, el vaig agafar, el vaig pujar de Barcelona i el vaig ficar a casa meva i vaig dir, mira, aquest és la meva parella. I jo em pensava que hi hauria una reacció una mica més xunga i no, la veritat que va estar bé. Sí. Que bé. No, això que has dit, això dels pares no són tontos, la meva mare quan ja vaig sortir realment em va dir, en retrospectiva em va dir quan m'ho vas explicar per primera vegada no em va sorprendre, perquè era això, tenia aquesta idolatració, no sé com es diu, cap a l'admiració. Sí, i és com que ella algo s'havia imaginat, però bueno, em va esperar a que fos jo que anés veient també. Està guai perquè aquest acompanyament així que fan els pares és com de cuidar a poc, d'estar allà al costat, que, bueno, després segurament ja en parlarem, però no tothom tenim aquesta sort. No. Que de vegades hi ha històries que són una mica més truculentes en aquest sentit. Bueno, doncs mira, m'agrada, i el moment aquest emotiu és que aquestes coses són... Coses del directo. Són coses del directo i coses que s'han de compartir al final. Justament per lo que dèiem, perquè la gent no se senti sola, al final és... Exacte.
Sí, i és que aquí hi ha el gran tema de les lesbianes, és la invisibilitat. Al final, bueno, jo no sé si tu coneixes gaire, però el més evident és l'amiga, és sempre l'amiga. Sí, no? El que deies, de que no, potser que et diuen, no, va veure una amiga, o Exacte. no és una amiga. Bueno, amb els nois també passa al principi, bueno, almenys a la meva experiència també és veritat que moltes vegades passava, no? No és un amic, és un amic. Bueno. Jo, en el meu cas, clar, aquí a Europa és algo més extens, no? Una miqueta més conegut, però vaig estar al sud-est asiàtic, vaig fer un viatge bastant llarg de quasi 3 mesos amb la meva parella. La meva parella, incís important a tenir en compte, és que és rossa, amb ulls blaus i cabell llis. Llavors, viatjàvem, estàvem allà juntes i moltes vegades, no és allò que fos esporàdic, és que moltes vegades en molts llocs diferents, vam fer diversos països del sud-est, Vietnam, Camboya, Tailàndia, Malàsia, Singapur i Indonèsia, en tots, o pràcticament tots els països, ens demanaven si érem germanes. Què? És a dir, no és en plan de, sou amigues, no. És a dir, és com, sou germanes? No entenc per què no podien suposar que érem amigues. Era com que si viatjàvem juntes i potser ens veiem molt proximitat, doncs llavors havíem de ser germanes. Clar, ja és una altra escala, ja no és ni l'amiga ni la parella, que ja es dona per suposat que segurament diran que no, però ja és germanes. Sí, exacte. Això em fa pensar, perdoneu, això és un incís tontíssim, però em fa pensar que quan els asiàtics venen hi ha l'acudit cunyau de dir si són tots iguales. Jo crec que potser els deu passar el mateix. Que ens veuen... Però, home, anem a veure, rossar amb ulls blaus i cabell llis amb cabell arri... Vull dir, anem a veure... Ja he dit que era de cunyau, això. Ja he dit que era una cunyada, una cunyada. Com que ens hem rigut, penso que a mi m'agradaria també demanar alguna cosa, que és si tu et vas sentir segura amb la teva parella allà. Doncs mira, pregunta molt interessant. A Àsia, en general, bueno, el sud-est asiàtic, en general ens vam sentir molt segures. Sí que és cert que evitàvem bastant anar de la mà pel carrer, sobretot en llocs així més pobles. Si era gran ciutat i això, potser sí, però si no, bueno, actuàvem com a amigues, de cara a la galeria. Com a amigues que la gent veia alguna més, està clar. No vam tenir cap problema, l'únic que sí hi ha una història que va ser, en veritat va ser un altre viatge també a Filipines. No, ja és que he fet tant viatges que va ser a Malàsia, disculpeu el lapsus. Vam tenir una història que us volia explicar molt interessant. Va haver-hi un noi que la meva parella no parlava gaire anglès, no? I llavors jo no estava en aquell moment i va estar parlant amb ella i no sé què vam parlar, que llavors em va venir el noi al cap d'una estona i em va dir: jo estic lliure demà a la tarda. I jo li vaig dir, doncs vale, felicitats, no? En plan de, no entenia què era això. I em va dir, sí, jo demà a les 5 de la tarda estic lliure. I li vaig dir, doncs bien por ti, saps? No entenia què venia. La meva parella em va venir i em va dir, no, Laura, és que penso que l'he liat, perquè abans m'ha vingut a parlar i m'ha dit, m'està dient alguna cosa, jo no entenia què m'està dient, i jo deia, yes. I penso que no ens hem entès. Total, que vaig agafar el noi i vaig dir, mira, jo estic farta d'això, perquè ja m'ho he trobat altres vegades. Vaig agafar el noi, el vaig asseure i vaig dir, mira, tu has tingut parella alguna vegada? Diu, sí. Dic, nòvia, tu has tingut nòvia? Diu, sí. Dic, vale. Dic, imagina't que et ve un noi, tot això en anglès, o sigui, entenent-nos com podíem. Dic, imagina't que et ve un noi i et diu que si pot tenir una relació amb vosaltres dos. I va dir, no. I li vaig dir, doncs jo no, tampoc. I va dir, és una relació sèria. I vaig dir, sí, és a dir, la gent, pel simple fet de ser dos dones, ja no s'ho prenen com si fos una relació sèria. Tio. Sí, aquest és el què de les lesbianes. És com que... Bueno, és veritat que històricament sempre es diu, són molt bones amigues. Exacte. De fet, hi havia un meme fa uns anys enrere que deia, they seem really good friends. Sortia una senyora gran veient una foto de dos noies que em sembla que no és que s'estiguessin donant la mà, sinó que s'estaven fent un pico. Clar. I ella, they seem really good friends. És a dir, semblen molt bones amigues. Exacte. Amiga, date cuenta. O sigui, senyora, posis-me les ulleres. Doncs sí, em sembla que hi ha un incís. Una pregunta. No sé si anàveu de viatge en hotels o de mochileros, però si, per exemple, de hotels,
heu demanat llit... Parla més fort. Heu demanat llit gran i us han donat sí o sí llits dos, o de Montsonero us han prohibit viure a una casa, perquè hi ha gent que va a les cases de la gent del poble a dormir allà a la nit. Us han dit que no podíeu dormir a la mateixa habitació o alguna cosa? No ens ha passat això de que no ens prohibissin dormir a la mateixa habitació, però sí que ens ha passat lo d'especificar llit de matrimoni i després anar, et veuen i et donen una habitació amb 2 llits separats. Això sí que ens ha passat diverses vegades, però bueno, mai hem tingut el problema de que ens diguessin que no poguéssim dormir a la mateixa habitació. És només això, que et ficaven automàticament el llit. Bueno, els ajuntes, sí, que no és el mateix, però bueno. Bueno, si fem la suma, potser 2 llits de 90 fa un 80. Clar, al final queda més gran, no? I Tens tot. més espai, pots fer més gran la croqueta. Sí. Què més hi ha? Bueno, l'altre dia em vas parlar d'un concepte que jo no coneixia i t'agradaria si pots explicar tu, que és els matrimonis bostonians. Sí. Bàsicament, la figura del matrimoni bostonià, resumit ràpid, després us faig una mica més d'extensiu, és la idea de que 2 persones se'n van a conviure juntes, tenen el sosteniment econòmic en comú i aquí normalment s'acabaria la definició. Hi ha com una simbiosi entre aquelles 2 persones. El que passa és que la idea primària del matrimoni bostonià surt d'una novel·la de finals del segle XIX de Henry James, m'ho he apuntat, tot i que m'anava llegint al seu moment, que es diu The Bostonians, justament les bostonianes, i és una novel·la on aquest senyor posa el personatge d'una dona una mica més madura i una dona una miqueta més joveneta, que es coneixen, la més gran la acull a casa seva, i aquesta dona és una sufragista. Estem parlant del final del segle XIX, és una sufragista feminista molt combativa i li està ensenyant tota aquesta altra noia. Llavors, vulguis o no, acaben com tenint una relació com més propera. En cap moment hi ha, a la novel·la almenys, no hi ha cap moment així que es pugui com parlar més d'una relació amorosa o fins i tot eròtica, però hi va haver una pel·li a 1984 que es diu Les Bostonianes, que la teniu a Filmin i la podeu veure, i aquí sí que tiren una miqueta més per aquesta banda. Llavors, aquestes 2 dones tenen aquesta idea del matrimoni bostoniano, saps? No estan casades pròpiament, però sí que tenen una relació conjunta, conviuen i una li ensenya a l'altra, no sé quantos. Us faré spoiler de la novel·la, perquè sembla com que aquest senyor ha escrit una novel·la que dius, hòstia, està posant en valor una relació sàfica de 2 dones, una miqueta més madura que li ensenya a l'altra no sé quantos, però en realitat, al final, aquest senyor el que va posar un altre personatge jove, home, i llavors hi ha com la disputa entre la senyora una miqueta més gran i el noi jove. Què fa la noia jove? Escull el noi. Acaba sent convençuda. No hi va voluntàriament de bones a primeres, és l'altre que és pico pala, i s'acaba anant casant amb el noi jove. Això ho he vist en alguna pel·lícula que en teoria és de temàtica lèsbica i que al final és com que s'arregle, com si hi hagués alguna cosa a arreglar, i és que la noia acaba amb un noi. És com el final feliç, això de cara a l'home heteronormatiu. Justa. Doncs bàsicament us he fet l'espoiler d'aquesta novel·la per això, perquè si la llegiu perquè penseu que anirà amb clau feminista, no, en realitat el tio el que va voler fer és una ridiculització de les feministes, de les sufragistes i probablement de les dones sàfiques, és a dir, de les dones que tenen relacions amb dones. Però bueno, el terme dels matrimonis bostonians... Surt d'això, surt d'aquesta imatge d'aquestes 2 dones que conviuen i tenen una relació molt propera i simbiòtica. Clar, i la gent de fora ho aixaca com si fossin... Amigues. Aixaca no es diu aixaca, ho atribueix com si fossin... Política lingüística estaran contents. Com si fossin dos amigues que viuen juntes i moltes vegades en realitat es dèiem per persones que eren parella, que eren dones parella. Sí, justa. Tema de la invisibilitat, matrimonis bostonians, sí. Un concepte bastant divertit dintre del que cau. Hi ha una altra cosa que volia parlar amb aquest tema i és que hi ha una diferència entre homofòbia i lesbofòbia. Sí? La homofòbia és fòbia a les persones homosexuals
I la lesbofòbia és fòbia a les persones lesbianes i aquí s'hi inclou tot el que és el masclisme, que ja no és només fòbia a una parella homosexual independentment del seu gènere, sinó que a més pel fet de ser dones és com que hi ha persones a qui els hi causa aquest... Bueno, això també ve, parlem del mateix sempre, de la societat heteropatriarcal i masclista. I llavors, el fet de ser dos dones no hauríem de tenir aquest dret de poder estar juntes nosaltres, falta l'home. Que això m'ho he trobat que real, història real, m'han demanat, ara ja fa anys que no, però sí que en el seu moment, quan fa 20 anys, que no hi havia tanta normalització, lo típic de qui és l'home de la relació, qui fa d'home a la relació, com si hi hagués d'haver una figura masculina perquè fos una relació. Sí, això t'ho anava a demanar. Sí, i la versió més burda d'això és que com que tens nòvia et diuen a ti lo que te hace falta es una buena p***. Això m'ho han dit, sí, també. Sorry. El posarem molt discret, no t'amoïnis. Jo l'altre dia vaig dir fotopilles, o sigui... Pip! Aquest és l'espai d'edat. Posarem un bip que sigui divertit, no? En plan, algú que digui queer o alguna cosa així. Vale, bona idea. Ja ens ho buscarem. Què més? Bueno, hem fet la xueta perquè hi ha molts temes interessants a parlar amb tot això. Bueno, llavors jo volia, això ho hem parlat una mica al principi, que jo he tingut molta sort en la meva sortida de l'armari, però conec moltes altres històries que no són així. Conec gent en què els seus pares, en el moment que surts de l'armari, han renegat de la seva filla, li han dit tu ja no ets filla meva, no m'interessa que estiguis aquí. Després hi ha hagut casos en què ni tan sols s'han atrevit a sortir de l'armari, una altra experiència personal, però amb una parella que havia tingut. Jo estàvem dinant, o sigui, jo anava sovint a Barcelona, perquè estàvem amb aquesta noia, no? I llavors estàvem dinant a casa seva, jo era l'amiga que anava de tant en tant, pujava quasi cada cap de setmana a Barcelona a estar allà, i llavors dinant amb els seus pares, es va parlar d'un tema que hi havia dos germans que s'havien casat, però ells no sabien que eren germans. Era com una història que, d'alguna manera, després d'haver-se casat, van descobrir que eren germans genèticament, però ells no es coneixien anteriorment. Era un noi i una noia. Sí, un noi i una noia. I el pare d'aquesta ex meva va fer el comentari, estàvem menjant, i va dir, bueno, però aquests no ho sabien. Els que sí que no tenen perdó són els homosexuals, que aquests sí que ho fan a propòsit i sabent-ho, no? I llavors, clar, jo estava menjant i va ser com, ui, m'està sentant malament el dinar. Què tal si marxo? Bueno, no, però aquesta noia no va sortir, diria que, bueno, després ja ens vam separar i no sé, però diria que no ha sortit de l'armari amb la seva família, però perquè és que... És dur, eh? Sí. Bueno, ara que expliques aquesta, justament també jo te n'explico una també personal d'una excompanya de la universitat. També a la uni vaig conèixer dues noies que eren parella i llavors en una d'aquestes havíem de fer un treball d'aquests de grup i vaig quedar amb una de les dues noies, vam anar a casa seva i la seva parella no va venir perquè tenia feina o tal, no? Però jo recordo entrant a casa d'aquesta companya a fer la feina, a fer el treball de grup, i la seva mare, quan em va veure entrar, és molt heavy, quan em va veure entrar, li va dir «Hombre, fulanita, me has cambiado la cucaracha por un mariquita, vas mejorando». És que et diguis això, vaya tela. Sí, jo bàsicament la vaig agafar així i li vaig dir «Si no et sap greu, me'n vaig a la Bíblia, jo aquí no m'hi quedo». Home, és que sí. És heavy, que et digui això. A més, la cucaratxa, és a dir, amb quina... Quin despreci. Sí, bueno, terrible, això, terrible. Històries... Jo agraeixo a la meva família que m'hagi acceptat d'aquesta manera. Això també ha ajudat molt, a que jo pugui... Que això també vam parlar l'altre dia a la ràdio amb l'Ester. El fet que es pugui parlar amb normalitat i amb naturalitat és important, perquè no hi ha res dolent, no hi ha res a amagar, però si tu ja
en parles com si fos alguna cosa que, bueno, sí, és més fàcil que l'altra gent s'ho prengui així. En canvi, si tu estàs així i se surt el tema... No, sí, la meva parella l'altre dia estava parlant en francès amb una gent i volia dir la meva parella en francès i no sabia, no em sortia, perquè em sortia ma copina, però llavors era com, jo els deia, com que parlava una mica castellà, els deia mi pareja, i parlava en francès, mi pareja, i al final els hi vaig dir, com es diu mi pareja en francès? Dic, perquè us estic intentant utilitzar sense gènere, per no dir ma copina, perquè ells llavors ja van la presumpció d'heterosexualitat, ja em van dir ton mari, i em vaig quedar així de, bueno, i al final els vaig explicar, dic, no, jo tinc una parella noia, però jo volia utilitzar el neutre per dir la meva parella i no em sortia i em van dir, no, doncs en francès diria que no existeix. Jo diria que no. Sí, però ho vaig explicar així, també amb naturalitat, i al final penso que com més natural ets i si em parles sense tampoc fer-ne ressò, al final és la meva vida privada, tampoc tinc per què explicar-la a ningú, però va sortir a la conversa i tot molt bé. I ara que dius això de la parella, és que també m'ha vingut ara al cap. T'ha passat alguna vegada que estàs intentant extreure informació d'una persona que t'atrau, pel que sigui, i diu la meva parella, i clar, et quedes com, merda, és que no sé si tinc possibilitats o no. A mi m'ha passat, saps? Allò de dir, però, hòstia, i ara què? La seva parella és un home, és una dona? Puc tenir jo alguna a veure quan ja no estiguin junts? Perdona'm, David, jo si anés en aquest sentit, si em parlessin de parella, jo pensaria, bueno, està agafada aquesta persona. Ja, també, però encara quan dius allò, quan vols treure informació, per exemple, jo ho sento molt, però els hetero i les hetero que diuen la meva parella, jo penso que estan fent trampes. Sisplau, persones heterosexuals, si parleu de les... mi nòvia o mi nòvio, el meu nòvio o la meva nòvia. Sí, que ja és el que tothom... La presumpció d'heterosexualitat. I si sou heteros, digueu qui és la vostra parella, per no fotre a la resta. Després hi ha les persones bisexuals que ja se'n parlarà en un altre podcast, no? Que llavors, encara que tingui una parella home o dona, això no vol dir que en un futur pugui tenir... Però les persones bisexuals poden dir la meva parella, perquè pot ser qualsevol. Llavors, aquí no hi ha d'això. Ai, si puc fer un incís com a persona bisexual present. A mi em fa molta gràcia perquè ara, avui dia, es fa la presumpció de la sexualitat basada en com et presentes també i la teva expressió de gènere. Bueno, sí, és veritat. Llavors, jo fa temps tenia, el cabell rapat. Vale? Però seguia sent bisexual i em seguien agradant els nois, vale? Llavors, me'n recordo d'una companya de feina que jo li parlava de la meva parella, que tenia una relació a distància i tal, i jo com que estic tan acostumada a parlar de manera com sense gènere, sí? Pues, quan li vaig presentar la meva parella per un esdeveniment que va haver-hi i va veure que era un noi, en aquell moment es va quedar, què està passant aquí? No? Es va quedar una miqueta pillada. Clar, devia pensar, la teniente O'Neill, ¿por qué viene con un hombre? Exacte. I aquesta tia que està a Diversant, que és activista LGTB, a més, no? Jo mai parlo de la meva sexualitat perquè jo ja presumo que, que ja vindràs si cal, ja veuràs amb qui estic. Sí, sí. I és això, em fa molta gràcia perquè a mi m'ha passat també el contrari, no? Que assumeixin que estaria amb una noia pel simple fet d'estar rapada. Tothom és lliure d'estar amb qui vulgui, quan vulgui, que això també és una cosa que passa, que tu de normal pots estar amb nois i un dia com tot t'agradi una noia. I llavors és com... I ara que això també em va passar fa poc, una amiga em va explicar que la seva filla l'havia trucat tota preocupada, que semblava que s'estava penjant d'una noia. I deia, no, clar, és que jo sempre t'he presentat nois i clar, i ara que t'hauré de presentar una noia era com un problema per a aquesta noia de que la gent hagués, o que ella ja s'hagués etiquetat com a heterosexual i de cop i volta trobar-se amb que potser no, saps? No passa res. Al final flueix amb la vida, hi ha persones de tot, de tot tipus, de tots colors, i et pots enamorar d'una persona independentment del seu gènere també. Vull dir que al final no
no té... Les etiquetes les hauríem de treure. Les hauríem de treure. Jo vull recollir el que ha explicat la Isabela, de segons la teva expressió de gènere o segons com et presentes, és veritat que poden fer presumpció de la teva sexualitat. Sí. I és veritat, això seria una mica el que es diu la pluma, no? La ploma. I és veritat que deixem-ho clarament, la ploma no és patrimoni del col·lectiu LGTB, val? Perquè a mi m'ha passat alguna vegada de dir «Uau, este tío me parece guapísimo, saps? M'encantaria revolcar-me amb ell al fang». I a més dius, té una expressió una mica menys masculinitzada i potser menys heteronormativa, i després resulta que és un fucker de la vida, però que és heterosexual. Això m'ha passat amb, per mi, la parella heterosexual més homosexual que conec, que és Alaska, Ah, sí, amb el Mario, que per mi, cadascun d'ells... Té la seva vida. No, però a mi em semblen molt homosexuals cadascun per la seva part, però estan casats. Sí. Bueno, no sé quina és la seva història, no sé si és un matrimoni bostonià d'aquests o com funciona, però... Podrien ser un matrimoni bostonià. Jo dono per fet que si ells estan casats i tenen una relació feliç és que són relació heterosexual, sí, clar. Però els veig tan homosexuals que és com la parella més heterosexual més homosexual que conec. Sí. És una parella LGTB. Sí, l'únic que... Sí, per l'acudit m'agrada, l'únic que, bueno, tots dos són una miqueta de dreta, O sigui, jo aquí ja els deixo apartats. Bueno, això ja, la política... Que no hi ha problema, però que sí, que a nivell d'expressió de gènere té totalment, tota la raó. Exacte. Nosaltres, o sigui, jo sóc la primera també que el que es diu el radar o el gaydar. El gaydar. Que és que si tu veus, aquí estem traient molts termes interessants dintre del col·lectiu, i és que tu veus a una persona i com que una miqueta hi entens, no? Pues saps identificar si és una persona també gay o lesbiana. I jo de vegades he vist gent molt homosexual que després resulta no ser-ho. O de vegades el que he vist d'homosexual en veritat són persones bisexuals, que això m'hi he trobat, o de vegades no, però bueno, és la presumpció aquesta també. Ja no només d'heterosexualitat, sinó de sexualitat de la persona. Sí, segons com són, segons el teu aspecte. Sí, és tot un món això del col·lectiu. Parlant de totes aquestes coses, sí que és veritat que hem parlat d'històries personals, de vivències i tal, hi ha una cosa que també és molt divertida, dintre del que cap, en el col·lectiu, que són els mites. Sí. I se n'han dit alguns populars, així també amb les col·legues lesbianes. Sí, bueno, hi ha els bollodrames, que es diu, és com que al ser dos dones juntes, si s'ajunta a més amb la regla, és com que ja és una explosió emocional intensa, no? A veure, els bollodrames són mite a mitges, perquè... Vale, que hi ha una mica de veritat. Sí que hi ha una part certa aquí, al final sí que hi ha una diferència entre homes i dones. Bueno, també hi ha homes molt intensos, aquí parlem de... Clar, és que a mi no m'agrada generalitzar. El cas és aquest, és que... Al final cadascú és del seu pare i de la seva mare. Sí, però sí que és cert que a les dones a nivell hormonal hi ha moments més sensibles i moments menys sensibles. I si les dues dones es troben en un moment en què les dues estan més sensibles, igual pot ser més fàcil que es pugui discutir d'una manera més intensa. Però, bueno, en el meu cas, jo he conegut molts bollodrames. Jo he sigut... Sí, he sigut partícipe d'algun també, o sigui que sí, els bollodrames no són un mite, són una realitat. No se salva nadie aquí. Després hi ha un altre mite molt interessant, que és un acudit, que diu que és el que porta una lesbiana en la seva segona cita. Què és el que porta? El camió de la mudança. Llavors, és com que amb aquest acudit el mite és que les lesbianes, les parelles de dones, van a viure juntes molt ràpidament. Molt ràpid. En el meu cas és bastant cert. No és que et vagis a comprar un pis el segon dia que estiguis sortint, però sí que és cert que tu comences la relació i ràpidament ja estàs o a casa d'una, a les dues, o a casa de l'altra, i és com que ja fas molta vida juntes. Sí, és a dir, que, per exemple, continuant amb l'acudit, a la segona cita vas al lavabo i dius ui, aquest raspall de dents no és el meu. Exacte, ja tens el raspall de dents posat. Això també és molt important recalcar que això depèn de cada persona. Sí, clar. I cada història i cada... Bueno, hi ha molts casos, però bueno, en el meu cas sí que s'ha complert aquest mite.
Llavors hi ha el mite de les malalties de transmissió sexual, sí, les ITS. que aquest sí que és un mite. És a dir, el problema que hi ha és que es creu que no existeix, no hi ha una transmissió d'enfermetats i sí que pot passar per moltes raons. Vull dir que al final hi ha mètodes de protecció també entre noies, que parlaves de les barreres de làtex, i també s'han d'utilitzar sobretot si no és una parella estable. Si tens diverses relacions amb diferents persones, doncs és important protegir-te igual que qualsevol altra persona. Hi ha un producte molt interessant que es diu vulvarnès, que és un arnès que, clar, perquè el problema amb les bandes profilàctiques és que les has de tu manipular i sostenir i és incòmode. Llavors, hi ha un arnès en el qual pots posar aquesta banda i després te la fiques doncs, a la zona de l'entrepierna. I així no... Exacte, no sabia la paraula en català. És política lingüística, ens miren. Sí. Exacte, hem d'estar allà amb compte, sí. Llavors, això és molt més senzill de fer-lo servir, perquè al final no només és el fet que existeixi la manera de protegir-se, sinó que també sigui còmoda i pràctica. Clar, exacte. Sí. Justa. Gràcies, Isabela. Això també volia matitzar, que clar, el mite aquest de que potser entre dones, entre lesbianes, entre companyes de col·lectiu, que no hi ha ITS, és també part de l'esbofòbia, perquè és bàsicament perquè es pensa que com no hi ha un penis per allà, no hi ha possibilitat. Sí, exacte. És com que si es minimitzen les relacions sexuals entre dones, és algo que es minimitza i hi ha gent inclús que pensa que no són relacions sexuals. Llavors, bueno, al final una relació sexual ja és molt ampli i no cal ni arribar a l'orgasme, no cal ni que hi hagi penetració perquè hagis tingut una relació sexual amb... Sí, és que normativament sempre es diu que el sexe, bàsicament, en la cultura, en la mentalitat, és bàsicament una penetració. Exacte. I hi ha moltíssimes altres coses a fer abans. Exacte. Llavors, clar, d'aquí doncs, també justament que com hi ha una manca de penis en una relació lèsbica, doncs no hi ha sexe. No és veritat. És una manera diferent de tenir les relacions. I com a conseqüència no hi ha ITS. Pues no, xiques. Tothom a protegir-se, sobretot si no es té una parella estable. Com hem dit abans, amb la PrEP, amb les barreres de làtex, etc. I l'arnès, com se deia, que ho posaré? El vulvarnès, és que m'encanta. Vulvarnès, ai, és molt guai el nom, fins i tot. Em sembla molt xulo. I llavors hi ha un altre mite, i és que les noies lesbianes fan esport. Llavors, sí que és cert, jo per exemple soc judoka, soc esportista, a mi l'esport és un tema que m'interessa molt i sí que és cert que dintre del món de l'esport hi ha una incidència bastant alta de lesbianes. També pot ser, aquí jo penso que hi ha una manca d'estudis. Jo m'he trobat en el meu entorn de judo amb una incidència molt alta de lesbianes que fora de l'entorn no m'hi he trobat tant i també passa amb equips de futbol, equips de rugby, o sigui, passa molt, no? Però penso que el fet és que com que és un entorn més pròpiament masculí, és com que llavors la noia ja té aquesta atribució més masculina i no està tan malament, no està tan mal vist el fet de que sigui una noia lesbiana i és algo que llavors se'n parla més, es surt més, de fet inclús pot ser que hi hagi noies que no siguin lesbianes, que estiguin en aquest entorn i com que és algo tan natural i tan obert que descobreixen una bisexualitat, que això també ha passat. I jo tinc amigues i conec gent que són lesbianes i que no practiquen esport, que no volen saber res de l'esport, vull dir que no té per què. L'únic que pot ser que en aquest món sigui una cosa més oberta i que llavors es conegui més i sigui més visible. Però això no vol dir que pel fet de ser lesbiana hagis de ser esportista o pel fet de ser esportista hagis de ser lesbiana perquè també conec moltes noies que són esportistes i no són lesbianes. Sí, de fet una de les meves amigues de l'escola és molt esportista, senderista, ara fins i tot fa paracaidisme i tot, i té una estètica que diries, que estrany, no? I no és lesbiana, no, és hetero. Sí, jo conec molts casos d'aquests, vull dir que no... Aquest sí que és un mite. Està bé, desmentim. Sí, alguns els mig corroborem i alguns els desmentim. Després hi ha una altra cosa que no crec que sigui mite, però sí que és veritat que es dona una mica també com en entorns petits, una mica com el problema aquest de trobar-te sola al descobrir la teva sexualitat,
però l'altra qüestió, que ja és quan ja estàs fora, que ja estàs fora de l'armari, ja vius la teva sexualitat i tal, és la endogàmia, de moltes cometes, la endogàmia del col·lectiu. Per exemple, amb els nois passa que hi arriba un moment que dius, espera, a veure, amb aquest m'he liat? Crec que sí. Espera, i també s'hi ha liat el meu amic i l'altre. Sí, això passa, jo ho he vist, sobretot en comunitats més petites, que podria ser a Andorra pot passar, o amb el meu entorn del judo, també al final el judo és una comunitat també petita, el judo a Espanya, que llavors totes estan entre totes. Que no és cert, això anem a matisar. És un altre mite. Ja, al final, com a noies que estàs amb noies, si tu estàs amb una noia i després una altra noia està amb aquesta i tu al final estàs amb aquesta, doncs heu estat totes entre totes, no? Però això no vol dir... Aquí el problema és que de vegades també s'atribueix una promiscuïtat i no és això. Al final, en un entorn petit, que també ho he vist, un noi pot estar amb diverses noies d'aquell entorn, en moments diferents, normalment. Perquè totes alhora és una mica estrany, eh? I llavors, clar, el cas és que després el noi ha estat amb les noies no han estat entre elles, és la diferència. Però no és que hi hagi més promiscuïtat simplement perquè estem totes entre totes, sinó que en comunitats petites passa això, que la gent estan entre ells, i hi ha una història molt divertida que va passar a València, i és que aquí és molt curiós, aquí ja sortim una miqueta del tema lèsbic, però està relacionat. I és que hi havia una amiga meva que va estar sortint amb un noi. Al cap d'un temps va sortir de l'armari com a lesbiana. Llavors, fins aquí tot bé. Llavors va arribar una altra noia que va començar a sortir amb aquest noi. Llavors va haver-hi un moment que la nòvia del noi va començar a tenir molt bona relació amb la meva amiga, que també havia estat amb ell. Total, que va haver-hi un moment que les dues noies van començar a tenir una relació amorosa entre elles, van deixar la parella, i al noi, pobret, li va quedar el panadero, perquè hacía bollos. Bueno, aquí és anècdota, que això també pot passar en molts contextos, però... Hòstia, que bona! Coses que passen a la vida. Ai, que bo! Hòstia, és que aquestes anècdotes són les guais. Sí, aquí ja, bueno... Dintre de totes les coses que la societat ens posa pals a les rodes, també hi ha moments de distensió i de diversió. Ai, que guai! Doncs em sembla que hem fet un repàs de tot el que havíem parlat a la reunió prèvia. Jo no m'he quedat així amb res... Bueno, aquí ja per fer una conclusió, no? Si vull transmetre alguna cosa a una noia que estigui descobrint que potser li puguin agradar les noies, doncs estigues tranquil·la. Al final, pot ser que t'agradin, pot ser que no, pot ser que simplement de vegades també pot passar, sobretot amb l'adolescència, que estàs creixent, estàs descobrint la sexualitat, i pot ser que en un moment donat puguis sentir una admiració per una noia que es pugui confondre també com a que t'agrade i després al final veus que no. És igual, que hagis estat amb nois molt de temps i de cop estiguis amb una noia, és igual, tu simplement deixa't sentir i, bueno, sobretot l'important és que tinguis un entorn en el que la gent t'accepti, no? Però si no és el cas, hi ha Diversant, que és el col·lectiu LGTBI d'Andorra, que LGTBIQA+, que també, si necessites parlar, si necessites informació, al final... Si dintre del teu entorn proper no trobes aquest recolzament, el pots trobar a molts altres llocs, amb les amistats també. Sí, el que és la família escollida, que també ho hem esmentat alguna vegada. I sí, efectivament, la sort és aquesta, que avui dia, en el temps que estem, sempre hi ha llocs on pots recórrer per no estar sola. I és molt important. Sí. Crec que hem repassat tot això, però no sé si et queda alguna altra part, perquè avui sí hem parlat de lo que és visibilitat, les coses amb les quals et pots trobar com a dona lesbiana, però hi ha alguna altra cosa que se t'hagi quedat al tinter i que puguem fer un altre programa? Bueno, jo tinc una filla
petita, que ara mateix té 15 mesos, i bueno, el procés per tenir aquesta filla, com a parella de noies, ha sigut tota una història i dona per un programa sencer, un programa i mig si vols, però bueno, sí, ja retallarem, però sí, m'agradaria poder parlar d'aquest tema també en un futur. Doncs ens ho apuntem i farem un altre programa, que segurament és superinteressant. Merci. Doncs em sembla que tot això ja hem repassat tot, que hem acabat la nostra xuleta. Sí. Has estat a gust? Molt. Sí? Sí. Els nervis al principi, Sí. però després ja és com... Bueno, et poses a xerrar i és una conversa. Hi ha una càmera allà, però... Sí. Clar, això és divertit, almenys doncs està bé. Bueno, doncs ara, com ja hem acabat i és costum, doncs hem d'agrair als col·laboradors del programa, del Rock del Queer, que d'un costat, doncs, com sempre, moltíssimes gràcies al Fòrum de la Joventut, que ens cedeix l'espai i el material per gravar, a Diversant, com a associació, doncs, també per col·laborar, al grup de Gay Andorra i a la botiga Diva Erotic Centre, que són tots aquests nostres col·laboradors. Llavors, com de costum també, si el capítol us ha agradat, li poseu un like aquí sota. Si teniu alguna pregunta o alguna cosa que vulgueu comentar a la caixa de comentaris. I se m'ha acudit una cosa també, que estaria guai que si teniu temes que voleu dels quals parlem, deixeu-los també a comentaris, que això també estaria guai, que els llegim i així, doncs, si alguna vegada ens quedem sense agenda, sempre ho podem fer. Sí. L'altre és que també us podeu subscriure, que el botó deu estar per aquí sota, i sobretot, seguiu-nos a les nostres xarxes, Instagram, TikTok, @rockdelqueerpodcast. I ja està. Bien! ¡Bravo! ¡Ese equipo! Doncs ja està. Ay, ahora está en emisión el